Compte Rakitic per la dreta, Rakitic pot fer la passada per Luisito, Garay, encara la recupera Rakitic, Rakitic per Messi, Messi a la frontera, xuta Messi, gol, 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 Messi, gol del Barça, gol de Messi, gol importantíssim a Mestalla, de l'home més en forma, del jugador més decisiu del Futbol Club Barcelona, la pilota que ha replegat Leo Messi després de la passada d'Ivan Rakitic, ha vist que podien passar algunes coses, xuta amb l'esquerra i barraca de Leo Messi. Gol del Barça, gol de Messi, minut 22 de la primera part a Mestalla, València 0, Barça. Marca Madreta, Rakitic, Diego Alves, Luisito, gol, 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 gol de la pissarra d'un tué, la pissarra d'un tué, el cop de cap d'Ivan Rakitic, l'aturada descomunal de Diego Alves, i amb l'esquerra l'empala Luisito, i barraca del Barça, empat al Barça al minut 16 de la segona part, partidàs a Mestalla, València 2, Barça 2. I amb quina ràbia l'ha celebrat Luisito. Ja lliguen aquest penal que xutarà Leo Messi a Mestalla. El penal i s'haurà acabat. Diego Alves, l'home que ho para tot. Leo Messi, el millor del món. Diego Alves balla. Messi, mans a la cintura com si ell no n'hi és. Cama esquerra del capità del Barça. I va Leo Messi, el xuta Messi. Gol, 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 gol de Leo, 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 Leo Messi. Gol del millor futbolista de tots els temps. Gol de Leo Messi. Gol del millor. Gol que pot valer una lliga. Gol que val els 3 punts. Gol de Leo Messi, gol del Barça. Gol de Leo Messi de penal. Ajustadet al pal amb Diego Alves a punt de tocar-la. Però barraca de Leo Messi. Gol del Barça, gol de Messi. El Barça s'emportarà els 3 punts a Mestalla. Barça que guanyarà aquest partit sempre polèmic a Mestalla. El Barça que dona un cop a la Lliga. València 2, Barça 3!